Josep Sebastià Pons, sorgida a la Ribera. Sorgida a la Ribera de la Son, oh fina meravella i retrobant-se, la veig amb la conquilla del seu front. Damunt del seu genoll la mà descansa. Ella no diu paraula ni somriu, amb la presència sola firma el pacte. I la rosa que ve d'un altre estiu, en sa forma subtil d'amor intacta. Filla del meu record i de la nit, en fidelitat pura convertida. Renova per miracle el meu delit i dins la llum del temps tanca ma vida. Sebastià Pons, Cambra d'hivern. Jo he retrobat el teu país, el país que era el teu, el meu encara. La nostra cambra sota el vent, estreta i de calç malves barberada. El llit de fusta de noguer amb els llençols de fil que tu allisaves. Flairós de neu i de jacint, a les fanelles l'aire d'hivern passa. I és sempre igual. M'hi adormiré com si a vora sentís ton alenada i el teu repòs igual al meu. Veig la mà de la Verge en son estampa sorgir d'un plec del mantell blau. Sense corona, sembla coronada. A l'altra banda, el mirallet, dins l'ombra cara al clou, guarda ta cara, amb el sedós escolament de les trenes que entorn del front nuaves. Sense ruptura dins la nit, el silenci de l'ombra tot ho salva, i nostra vida forma un riu on murmura el primer secret de l'aigua. Amb l'abundor del pensament, l'absència pel record és conjurada. Per la virtut del sol record, en la cambra d'hivern t'he retrobada. Ma filla entrava al dematí. Quin instint a la porta la guiava. Era com l'àngel nadalenc que en la mà del seu goig sosté la palma. I ha dit: veniu per a mirar la neu i la blavor de les muntanyes. Bon Sant Jordi des de l'Empordà.